Molt bé, bona nit a tothom, benvinguts a aquest ple ordinari del 19 de març. Des d'aquí felicitar a tots els Joseps, Josefines, Peps, Pepetes i a tots els pares que avui doncs, és un dia doncs, per celebrar moltes coses. Aquí per això tots els càrrecs electes estem aquí treballant durant aquesta nit doncs, per tirar endavant la nostra població. Excusem momentàniament el regidor de govern, senyor Joan Miquel Llodrà, que està a punt d'arribar doncs, en el ple. Abans de començar el ple, aquest govern vol introduir dos punts d'urgència de l'ordre del dia. El primer punt de l'ordre ho votarem de manera separada. El primer punt de l'ordre del dia seria les al·legacions presentades per l'Associació de Guinguetes i Serveis d'Arenys de Mar. S'han presentat unes al·legacions i aquest govern doncs, avui vol doncs, donar efecte a aquesta, donar resposta a aquestes al·legacions. Per tant, si algú té una intervenció dels grups, abans de votar, regidora Anabel Moreno, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Bé, simplement per explicar el nostre vot, nosaltres votarem en contra d'aquesta urgència perquè considerem que una vegada més no és un punt d'urgència, ja que les al·legacions es van presentar abans de la convocatòria del ple i que es podia haver incorporat a l'ordre del dia. En tot cas, després en el punt ja debatrem el seu contingut, però la urgència votarem en contra. Molt bé. Alguna... El nom d'Iniciativa, la seva regidora. Bona nit a tothom, gràcies, senyor alcalde. Iniciativa també votarà en contra d'aquests punts d'urgència de l'ordre del dia de resolució de les al·legacions presentades per l'Associació de Guinguetaires i per el grup d'Iniciativa Els Verds, ja que no trobem lògic ni coherent el termini en què s'ha lliurat tota la documentació, menys d'una hora abans del ple, quan està, a més, amb data de 18 de març, que és data d'ahir. Manifestem una manca de transparència, una falta de respecte als càrrecs electes, en el seu dret a obtenir la documentació referent a temes del ple, per poder garantir l'accés de tota la informació interna municipal. Ens indigna bastant que amb la manca de temps que ens han donat per revisar tota aquesta documentació, i se'ns ha qüestionat a més l'existència, la manera en què s'ha portat tota aquesta documentació, aquestes al·legacions, i per tant doncs, nosaltres estem en contra d'aquest punt de l'ordre del dia. Molt bé, moltes gràcies. Aquest govern, quan presenta un punt d'urgència, no és des del temps que es presenten les al·legacions, sinó quan els serveis jurídics d'aquest Ajuntament doncs, tenen la informació i han fet la seva resolució. Per tant, com que aquí s'ha de fer amb acceleració, perquè aquest, si no s'aproven aquestes o es desestimen aquestes al·legacions, no es pot seguir amb el concurs i ja se sent a dir doncs, que anem prou justos de temps, doncs per això es presenta l'endemà de que hi ha una resposta a les al·legacions, aquest govern ho porta a ple. Per tant, portem a aprovació la urgència de les al·legacions presentades pels guinguetaires. Vots a favor? 11. Abstencions? Vots en contra? Perdó, 10, perquè falta una persona al govern. Abstencions? Vots en contra? 6, molt bé. Per tant, s'accepta l'urgència. L'altra urgència també són les al·legacions presentades, en aquest cas, pel grup d'Iniciativa per Catalunya Els Verds. Si tenen alguna cosa a dir, sisplau, regidora d'Iniciativa. Sí, en aquest punt nosaltres també votarem en contra. Ara recolliré l'aigua que acaba de caure, si ens han dit el so des de casa, i després doncs, explicarem els motius del per què el contra d'aquesta urgència i per què doncs, el nostre posicionament en aquest tema. Molt bé, moltes gràcies. Portem doncs, a urgència el punt de l'ordre del dia de les al·legacions presentades per Iniciativa Catalunya Els Verds. Vots a favor? 10. Abstencions? Vots en contra? 6. Per tant, queda també aprovada. Anem doncs als temes que ja hi havia en el ple des de la seva convocatòria. El primer punt seria la lectura i aprovació de les actes de les sessions anteriors. Com que recordin que l'últim dia que es va fer plenari, van fer dos plenaris, una a les 7 de la tarda, que era sobre sobre el tema de la lectura del defensor del ciutadà de la seva memòria, portem doncs, a votació ara l'acte de la presentació de la memòria del defensor del ciutadà del 2012. Tenen alguna observació? Vots a favor de la memòria del defensor de la presentació del defensor del ciutadà, de l'acte? Unanimitat.
el segon acte va ser el ple que es va dur a terme doncs, a les 8 del vespre i va ser doncs, l'acte de la sessió ordinària del ple del 22 de gener. Alguna intervenció? En nom d'Esquerra, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Sí, gràcies de nou. Lamentablement Esquerra no podrà votar a favor d'aquest acte, ja que no recull exactament el que es va aprovar en el seu sí. Faig una mica de memòria perquè s'entengui el que m'estic referint. En el ple anterior, el del 19 de febrer, que és el que s'està portant a aprovació l'acte, anava al plec de les Guinguetes de la platja. La comissió informativa que se celebra just una setmana abans del ple se'ns va enviar als grups de l'oposició una documentació que s'havia de portar a la comissió, que és el que es portava a aprovació en aquesta comissió. En aquesta comissió se'ns va donar el plec, un plec de clàusules administratives amb unes condicions. Recordo que a les comissions informatives el que es vota és anar o no al ple les qüestions que es porten en aquella comissió, no el seu contingut. El ple següent, el del 19 de febrer del 2014, es va aprovar un plec de condicions que en teoria hauria de ser el que es va aportar en aquella comissió informativa i el que se'ns va enviar als grups de l'oposició, però hem pogut comprovar que el plec que es va publicar al butlletí oficial de la província i que actualment està penjat al web de l'Ajuntament no és el mateix del que es va aprovar en el ple. Per tant, com l'acte no recull aquests canvis, no podrem votar a favor. Perdó, en nom d'Iniciativa, la seva regidora, Sombelliu. Sí, senyor alcalde. Aquest grup d'Iniciativa també votarà en contra de l'acte de la sessió del dia 19 de febrer. Per comentar que el nostre vot és negatiu pels motius que exposem i que ja vam exposar en les al·legacions presentades amb data 7 de març i que avui es porten a ple. Els regidors tenim dret a tenir informació i el dret que garanteix als membres de l'Ajuntament a l'accés de la informació, com he dit abans, i tenim també el deure de confidencialitat que tenim en determinats casos. Nosaltres ens referim en el cas, el per què no votem aquest acte a favor és perquè ens referim concretament al punt número 4 del ple del 19 de febrer i a la documentació, com bé s'ha referit la nostra companya d'Esquerra Republicana, Anabel Moreno, la documentació que se'ns fa facilitar referent a l'aprovació d'adjudicació de les autoritzacions per explotar el servei de temporada de platges d'Arenys i concretament el plec de clàusules d'aquest concurs públic. El grup d'Iniciativa va preparar la seva intervenció en aquest ple convocat el 19 de febrer amb la documentació, repetim, que es va facilitar per correu electrònic. Abans del ple hi va haver una comissió informativa. Vam revisar l'expedient el 18 de febrer amb tota la documentació i amb altres temes que ens faltava doncs, ampliar tota aquesta informació. Vam assistir a la Junta de Portaveus i en cap moment se'ns va informar de cap modificació en aquesta documentació que es portava al ple. El nostre grup va fer la intervenció i va votar en conseqüència els arxius que teníem a l'expedient. Val a dir que amb tota la confiança del món, amb els tècnics i amb els funcionaris d'aquesta casa. Perquè no entenem, i així ho explicitem, no entenem de qüestions jurídiques moltes vegades i ens hem de doncs, refiar, confiar amb el que ens diuen els serveis jurídics, en principi, i tècnics, perquè era el plec de clàusules, era més administratiu i tècnic. Volem manifestar que en cap moment el govern ens va facilitar als grups de l'oposició el document en paper i que sempre hem considerat com a vàlid, perquè ningú ens ha informat del contrari, que vàrem rebre per correu electrònic i que ens convocava a la comissió informativa pertinent. I que, per tant, entenem que l'expedient que es va portar a la comissió era el que es tenia que portar a ple. En data 21 de febrer, quan es va publicar a la pàgina web de l'Ajuntament l'anunci del BOP,
i l'expedient sencer de l'explotació dels serveis de temporada de platges, vam comprovar amb sorpresa canvis substancials entre els dos documents que teníem nosaltres i el que estava publicat tant a la web com en el BOP. Per tot això, remarquem i ens rectifiquem que no estem d'acord amb la validesa que ha mantingut el govern d'aquest document que ha sortit publicat, perquè entenem que no és el mateix que es va treballar ni a la comissió informativa prèvia ni al que es va portar a ple. No podem votar a favor d'un acte que s'aprova amb uns acords que es consideren nuls per un defecte de forma i amb una documentació que es va portar a ple que no correspon amb la que teníem els regidors i regidores dels grups de l'oposició. Gràcies. Molt bé. Dir-los evidentment que vostès ho confonen tot i que jo crec que vostès, perdó, regidor, deixi, ja que havia començat fort, regidor Àlex Acero, sisplau. Molt bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el nostre grup evidentment també votarà en contra d'aquest acte. Doncs ja veurem durant el debat que segurament tindrem, doncs que el que és evident és que se'ns va lliurar un document per correu electrònic. Evidentment, doncs hem tingut l'expedient a disposició. Evidentment, hi ha regidors i regidores que han consultat l'expedient. En qualsevol cas, si es produeix una modificació o una alteració del document inicial, l'obligació és de comunicar-la. Aquesta comunicació no s'ha produït en cap moment, ni abans de la comissió informativa ni abans del plenari, conforme veia aquesta comunicació. Nosaltres entenem que això és una errada i, per tant, doncs, l'obligació era de comunicar-ho, i llavors el que van votar, el que es va votar, es va sotmetre a votació, no es correspon amb la informació que nosaltres teníem. Per tot això, el nostre grup votarà en contra de l'aprovació de l'acte. Molt bé, moltes gràcies. Primer, que no té res a veure que votin en contra d'un acte que sí que es va portar, ho barregen tot, però la ciutadania té que tenir clar. El dia 19 de febrer va haver-hi un ple. El dia 12 de febrer va haver-hi una informativa. El 10 de febrer es va enviar una informació. Aquella informació que s'envia per correu, la treballadora, la funcionària de l'Ajuntament, s'equivoca i envia una informació que no és correcta. Envia un esborrany de l'any 2008, on es veu clarament que ha de signar el regidor d'Esquerra Republicana, aquí el regidor de Promoció Econòmica, senyor Soler, l'alcalde, senyor Vinyes, i el secretari, senyor Lozano. Jo crec que algú, si s'ho hagués llegit bé, que és un pam per sota del que posen, algú es tindria que haver donat compte que el funcionari s'hagués equivocat. Perquè vostès, en el paper de l'expedient del dia 10, que està a secretaria, i del 12, que vostès van venir a la informativa i que la funcionària tenia allà, estava la documentació. O sigui, no és que canviéssim de documentació. La funcionària es va equivocar amb el que va enviar, però en el paper sempre que es dona, que només poden vostès veure la documentació en paper, hi era. Per tant, no hi ha cap modificació, sinó hi ha un error que vostès si ho haguessin vist. Si hi ha l'acte que es fa de la informativa del dia 12, no hi ha cap referència per part dels grups de l'oposició al tema dels barems. Ni un. És quan, miraculosament, algun membre de les Guinguetes rep la informació per correu i se n'adonen compte de que hi ha una equivocació. Però que vostès tenien dues informacions, una errònia, enviada de manera equivocada, un esborrany de l'any 2008, amb el vistiplau del regidor Soler, l'alcalde Vinyes i el senyor Lozano, i el bo en el paper. I vostès saben perfectament que el que val és el que hi ha en el paper, no que quan es va convocar el ple perquè es van equivocar, sinó ja en el dia 12 estava aquesta informació. Per tant, error de la funcionària, que si volen assumeixo com a alcalde i com a govern, però no canvi de barems d'una informativa a una altra. No va haver-hi un canvi, sinó perquè el paper en l'expedient, que és el que compta i ho saben, és el que valia. I vostès saben que la informació que s'envia per correu és informativa, però la que té validesa és la que té guàrdia i custòdia la secretària o el funcionari dels serveis jurídics que existeixi. Per tant, vostès canvien i transversen una cosa
per fer veure que és aquest govern que va canviar la metodologia des de la informativa a en el ple. I això no és veritat. En els papers que es va portar a la informativa hi havia el paper que es va aprovar ja en el ple. I tenen raó que vostès van rebre una informació equivocada, al igual que la van tenir tots els grups del govern quan també la van rebre. Però també és veritat, i els dic, que mai ningú va parlar, perquè està un acte d'aquesta reunió, cap grup polític, ni de govern ni de l'oposició, i va durar una reunió llarga, on vostès van preguntar moltes coses i es van preocupar de molts temes de les Guinguetes, no va sortir mai el tema del barem. Per tant, estem fent la pilota d'un tema que crec que no és així, fent veure a la ciutadania que vam canviar d'un cantó a l'altre. I vostès saben, com a càrrecs electes, que la documentació oficial és la del paper i que l'altre és de més a més. I per tant s'ha decidit que a partir d'ara no hi haurà més informació per correus, sinó que es tindrà que venir cadascú, al igual que es fa en altres institucions supramunicipals, a venir a veure la documentació en paper perquè no hi hagi més errors. Per tant, aquest govern entén que no és prou motiu per ni presentar al·legacions, que ja en parlarem després, ni per votar en contra d'un acte. Volen, sisplau, senyora secretària? Bueno, bona nit. Jo, per suposat, també vull manifestar el meu malestar. I el vull manifestar de la següent manera. El dia 30 de gener del 2014 jo vaig firmar la documentació i aquesta documentació és la que es va traslladar a la comissió informativa i en el plenari. En aquesta documentació, a la seva pàgina 13, no constava fins al 30%. És a dir, una cosa menor en darrer moment, una cosa que realment qui la va detectar, senyors regidors, no varen ser vostès, varen ser els guinguetaires quan qualcun regidor, que no sé qui és, o qualcuna regidora, en el moment en què la documentació no era pública, es va traslladar als guinguetaires. Jo crec que realment això és així, i el plec de clàusules i el projecte d'establiment és el que va ser dictaminat per la comissió informativa i és el que va ser aprovat per al ple i va ser publicat. Jo, com a responsable de la custòdia dels documents que estan a secretaria, per suposat, no em faig responsable en absolut dels correus electrònics de ningú. Només em faig responsable de la documentació firmada i diligenciada. Gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, sí, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, primer m'agradaria que constés en acte que ja que canvien els criteris d'enviament de la documentació que hem de tenir els càrrecs electes i els que tots tenim dret a obtenir, m'agradaria que constés en acte que, sisplau, que almenys en aquest grup municipal ens facin còpia d'una clau per poder accedir a l'Ajuntament. Doncs en l'horari que podem accedir no hi ha cap funcionari treballant. Per tant, nosaltres tenim clau dels despatxos de l'oposició, però no del lloc on hi ha aquests expedients. Per facilitar la nostra tasca de vigilància i d'observació dels expedients, ja que no ens els pensen enviar per correu, sisplau, facilitin-nos una clau. En tot cas, sobre el que ha firmat l'alcalde, és cert que les firmes de la documentació que ens va enviar la tècnica en data 10 de febrer del 2014 eren del regidor Marc Soler i del secretari Àngel Lozano. Sí que ho vaig detectar, jo almenys personalment, però vaig pensar que havia fet un cortar i pegar i que s'havia oblidat simplement de canviar les firmes, perquè el contingut de la resta sí que era nou. No era el plec de fa 6 anys, era el plec nou. Per tant, vostès diuen, per què no van detectar que hi havia l'error? Perquè fins que no es va publicar el BOP no ho vam poder detectar, perquè nosaltres només teníem una documentació
Per tant, no podíem comparar-ho amb cap altre document fins que no es va publicar el BOP i vam veure que havien canviat la documentació o el contingut, no ho vam poder dir. Per tant, a la comissió informativa, la tècnica, ni a la tècnica ni al regidor ens van dir que hi havia hagut un error, ningú ens ho va dir, i si ho tenia la tècnica dintre la documentació, el més lògic és que ens ho hagués dit, no? Escolta, hi ha hagut un error, no passa res, tots som humans, no hi ha cap problema, però aquest és el plec correcte. Això en cap moment va passar. Per tant, no sé, jo crec que és tan fàcil com admetre que hi ha un error i no, com vostè diu, no fer la pilota tan gran. El que nosaltres considerem greu, però és que s'hagi canviat la documentació del que es va aprovar, que és per un error d'un funcionari. No, escolti'm, no passa res, s'esmena l'error i ja està, però no diguin que nosaltres hem fet, que nosaltres hem enviat, que nosaltres estem fent una pilota. No, no, simplement fem la nostra feina. Molt bé. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde, i bon vespre a qui ens escolta. Bé, des de la CUP volíem comentar, primer de tot, que hem hagut d'arribar a un ple perquè, com a mínim, reconegui que aquí algú va fer alguna cosa incorrecta. No calia arribar al ple, hem tingut un mes i, per tant, hi ha hagut temps de sobres per esmenar-ho. No calia, fins i tot es podia fer públicament, però, en tot cas, no calia arribar al ple per assabentar-nos d'això, de que se'ns va enviar una informació equivocada, que és el que ha dit vostè, i incorrecta, que també és el que ha dit vostè. I d'altra banda, recordar que som a 2014 i que per tant doncs, hi ha múltiples mecanismes per traspassar informació de manera encriptada i que per tant ni es pugui manipular ni es pugui tergiversar. Amb això vull dir, des del PDF fins a qualsevol altre sistema, n'havíem tingut un que es va desmantellar, que era el Community, i per tant maneres n'hi han perquè la informació arribi a l'oposició i per tant doncs no només sigui transparència, sinó que es pugui fomentar el debat, enriquir el debat i, si cal, millorar aquelles propostes que es porten a ple. D'aquesta manera, doncs, això es limita molt. Ja sabem perfectament que els documents que compten són els que estan a la taula de secretaria, això ja ho sabem, però també sabem que hi ha mecanismes sobradament coneguts que ens permeten traspassar la informació de maneres molt segures i, per tant, tornar 5 segles enrere, doncs hi podem tornar, però sembla que no cal. Senzillament cal fer les coses ben fetes i la primera cosa que s'ha fet ben feta en aquest ple és començar a reconèixer que aquí hi ha hagut algun error. Bueno, ja comencem bé, però jo els suggereixo que s'ho replantegin. PDF com a mínim, PDF com a mínim, document enumerat, encriptat i impossible de manipular. Doncs aprofitem-ho. Molt bé, en nom d'Iniciativa, la regidora... Bé, en tot cas, en la mateixa línia que han comentat els companys d'Esquerra i la CUP, nosaltres no barregem res, senyor alcalde, nosaltres veiem els fets com són i no manipulem absolutament res. Nosaltres només, i vostè ho acaba de dir, això s'ha tractat d'un error, doncs tan fàcil que quan es va detectar l'error de comunicar-nos-ho, encara que sigui 5 minuts abans del ple, perquè el que val és el que es porta a ple, encara que siguin 5 minuts abans del ple. Llavors, és tan fàcil com admetre aquest error. Que, miri que jo me llegeixo tots els documents i tots els expedients, i me'ls llegeixo tots, i vostè ho sap, que m'ho llegeixo tot, i a vegades hi ha coses que les detecto molt fàcilment. Però, evidentment, al ple de l'altre dia hi havia 11 punts de l'ordre del dia. Va ser una comissió informativa superllarga perquè hi havia ordenances, adjudicacions, plecs de licitacions d'adjudicacions de serveis, superextens, una documentació superextensa, que la tenim una setmana abans del ple per poder-la estudiar. D'acord? Nosaltres treballem també, per sort, en aquests moments, doncs, tenim feines i ens va molt bé tenir aquesta documentació en format digital per poder-la estudiar, per poder-la... Això em sembla que s'entén perfectament. Em sap greu que ara d'aquest error, que vostès sí que barregen les coses, que nosaltres tenim molt clar quins són els nostres drets i els nostres deures, ens castiguin ara d'aquesta manera. Penso que castigar a l'oposició de cara a la paret a venir aquí a consultar els expedients quan vostès els hi vagi bé, això és una falta
de respecte als càrrecs electes que estem en aquest moment en l'Ajuntament. Gràcies. Molt bé. Espero que retiri, que aquí el govern castiga els membres de l'oposició. Ho retira o seguim igual? Seguim perquè no ho retiro. Castigar és així. Molt bé. La paraula és castigar. Ens castiguen a no tenir la documentació quan vostès fan mal ús. Mal ús. I això també m'ofèn perquè jo no n'he fet cap de mal ús. I demostrim que... Escolti, jo dic que l'oposició ha fet mal ús. I vostè... Demostri que aquest grup d'iniciativa ha passat el plec de clàusules abans a l'associació de guingatans. Demostri-ho. Escolti, jo no l'he acusada a vostè de fer res. Demostri'm vostè que els regidors del govern la castiguem. Demostri-ho. Doncs estic demostrant. No demostra res. Acaben de decidir, sisplau, perdó, decidir amb un ple de que no ens passarà la documentació en format digital perquè no tenen confiança en els càrrecs electes d'aquest consistori. Això, perdoni, de l'oposició. Això ho diu vostè. A partir d'ara no volem donar per informàticament els temes, perquè el que no volem no és que no es manipuli, el que volem és que només es doni la informació que està, que la secretària se'n pot fer, ha signat i que això està en paper. I com que hi ha temes que estan, si això ho hagués signat tothom a veure els papers, no hagués passat res, perquè és més fàcil fer un error informàtic quan es passen els papers una funcionària que no quan estan en paper a sobre una taula. I vostè sap que és així perquè moltes vegades es fa un cortar i pegar. Per tant, perquè no hi hagin errors, que estem parlant, perquè la gent que ens assentin, el gran error, que pels ingataires és molt important, molt, però que era un que posava el paper fins al 30% i l'altre no ho posava. Això és el gran error, que sembla que aquest govern estiguem manipulant temes. O sigui, estem parlant d'un paper signat el 2008 que deia fins al 30%. Tota l'altra documentació, tot aquell que vostè diu de no sé quants punts, tot estava bé. Ara, hi havia un paper que un treballador de l'Ajuntament, una funcionària, es va equivocar enviant-lo i posava fins al 30% i no existia en el real. És això, eh? O sigui, tota aquesta bola que estem portant és això. Regidor Àlex Acero, sisplau, com vostè vulgui. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, amb la línia del que comentaven els companys que m'han precedit, efectivament, doncs com a mínim han reconegut que hi ha hagut un error humà. Això podria haver estat una qüestió de mala fe o podria haver estat una qüestió d'error humà. Bé, sembla ser que és un error humà, que la qüestió és que se'ls va enviar un document erroni. Aquest error humà es pot tornar a produir exactament igual. Doncs si el dia 1 l'expedient està a disposició dels regidors i el dia 2 resulta que l'esborrany que està a disposició doncs, no hi és i la persona que ha comès l'errada doncs, no ho comunica, evidentment estem exposats igual que sigui en format digital, que sigui en format paper, exactament igual. Llavors, doncs bé, aclarit el tema. Aclarit el tema que ha estat una errada en la forma de presentar la documentació. Una errada que la regidora Quintero també en el dominical aquest diumenge comentava que ella tampoc tenia constància d'aquest canvi de circumstàncies. Evidentment hem de llegir molts documents, moltes pàgines, i és fàcil que les errades humanes les podem cometre tant els funcionaris com els propis regidors. Per tant, doncs, simplement aclarit els temes, aclarits estan. Per res, ara això no justifica de cap manera, i ara tancar un avenç que havia estat important, que és facilitar la documentació en format electrònic. Perquè els que estem aquí som representants dels nostres grups municipals i no som pas els únics que hem de treballar aquests documents, sinó són els membres del nostre grup municipal. Per tant, el fet de poder-los tenir en format electrònic ens allibera de les problemes horaris, com comentava la regidora Anabel, que l'horari laboral pot ser no conciliable amb l'horari en què està a disposició dels documents. També ens queda molt clar que l'obligació és venir i consultar els documents perquè els vàlids són els que estan firmats. Efectivament, el document electrònic facilita poder començar a treballar i poder millorar la qualitat de les aportacions que els electes fem en aquest ple. Si no tenim aquest accés complet, si no tenim la seguretat, si no tenim la facilitat, doncs la qualitat se'n ressentirà. I per tant, això no és precisament un avenç important en quant a la transparència. Moltes gràcies. Senyors regidors, jo crec que haurien d'aterrar una mica el discurs, a veure. La gran equivocació és màxim 30 punts.
És a dir, això no vol dir que la documentació hagi estat equivocada. És a dir, allà a la pàgina 13, màxim 30 punts. I això, per favor, a la sala haurien de mantenir el silenci. I això és important perquè a l'hora de presentar les ofertes per al cànon és important per l'Ajuntament no haver-lo posat i és important per als guinguetaires que continués. Senyors regidors, tinguem-ho clar. Aleshores, jo sí que assumeixo que hi ha una qüestió i amb això sí que donaria la raó tant a l'Anabel com al senyor David Caldeira, que realment a veure, facilitar la documentació és important. Jo miraré de fer l'esforç que pugui amb els recursos que tinc. És a dir, s'ha començat a informatitzar l'Ajuntament i l'Ajuntament està a mitges. Però jo tinc que tenir una garantia de que el que es trasllada per correu està blindat. Jo no me puc responsabilitzar de correu sense firma, perquè jo això ho vaig firmar. I clar, i tampoc no crec que sigui de rebut que hagi hagut una equivocació en un moment donat i la tècnica realment ara sigui una persona que estigui treballant tan malament quan realment ha fet un treball estupendo. Per tant, posem les coses una mica en el seu lloc. Això és una qüestió menor. Aquesta documentació està totalment garantida. Jo crec que el que no es pot dir és que s'està fent uns acords diferents a el que consta en la documentació, perquè això atenta la seguretat jurídica. Perquè això sí que realment seria un vici, i no. Ha hagut un error entre correus electrònics i que vostès no han llegit el document en paper. Però el document en paper és el vàlid. El document en paper és el vàlid, perquè hagués pogut haver unes altres errors. Perdonin, però és així. Documents no firmats no són documents vàlids. I això té que quedar molt clar, i aquest l'acte que se va acordar en el plenari és un acte totalment d'acord amb el procediment. Per tant, portem doncs a votació aquest segon acte del dia 22 de gener del 2014, l'acte de la sessió ordinària. Vots a favor? 10. Abstencions? Vots en contra? 6. Per tant, també queda aprovada aquest punt de l'ordre del dia. El segon punt de l'ordre del dia és aprovar provisionalment la modificació i revisió del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots i a totes, els que esteu a la sala i els que estiguin a casa seva i ens estiguin escoltant mitjançant l'emissora municipal. Bé, el 19 de desembre de l'any 2012 es va aprovar inicialment la revisió i modificació del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic. Durant aquest període de tràmit d'informació hem de dir que s'han presentat tres al·legacions, una de particular, una de l'associació Salvem Arenys i una del grup de búnquers Arenys. Vista l'informe favorable amb condicions que va fer el Departament de Cultura de la Generalitat, atès que també l'equip redactor del pla doncs, ha estudiat totes aquestes al·legacions que s'han fet i totes aquestes aportacions del Departament de Cultura, vistes els informes emesos per l'arquitecte municipal i els serveis jurídics dels serveis territorials, atès que doncs, aquest informe, aquest Pla Especial de Protecció del Patrimoni també ha estat informat, en aquest cas positivament, per la Junta de Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar, es proposen un seguit d'acords. Primer, aprovar provisionalment la revisió i modificació del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar. Segon, resoldre els escrits d'al·legacions presentats durant el tràmit d'exposició pública, d'acord amb l'informe annex administratiu presentat pels redactors del projecte i notificar cadascun dels al·legants de resolució de les mateixes. Tercer, aprovar el conveni urbanístic en relació a la finca denominada Can Caterineu a fi de garantir les compensacions urbanístiques adequades d'acord amb la vinculació singular que resulta de la protecció determinada del Pla de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar respecte a la mateixa.
i resoldre'n les compensacions que se'n deriven i facultar l'alcalde de la corporació per la signatura dels documents que resultin necessaris. I quart, traslladar l'expedient per la seva aprovació definitiva a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona, al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, de conformitat amb l'article 81 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya. Llegida aquesta proposta, només en l'àmbit de la comissió informativa que es va donar per part dels tècnics una àmplia, diguéssim, informació de tot allò que es va demanar, es van fer dues peticions, una que va ser el grup d'iniciativa que va anar que s'incorporés el nom de les entitats que presentaven al·legacions, cosa que s'ha pogut fer, i una que crec que va fer la CUP, que era de poder els vots separats, els hi vam enviar un informe jurídic per part de l'arquitecte que deien que, malgrat políticament no hi ha absolutament cap problema, però que jurídicament no era possible fer-ho així. Aquest és el motiu d'aquesta proposta d'acord, que incorpora el nom de les entitats i que, en canvi, no té en compte el fet de votar-ho en dos punts separats o fer dues votacions separades. Molt bé, moltes gràcies. En nom del bloc, el seu regidor, Àlex Acero, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic es deu a l'objectiu de regular la incidència necessària a l'hora d'impedir la desaparició o alteració dels béns que integren el patrimoni cultural. Per tant, el pla esdevé un instrument per assolir un propòsit, però com a tots els instruments, hi ha dues parts diferenciades, el disseny del mateix i la seva aplicació pràctica. I el bloc municipal troba que en no poques ocasions o no s'aplica o es fa de manera que acaba desvirtuant el propòsit dels redactors de l'instrument. El nostre grup considera útil la creació del pla especial, però la seva aplicació queda massa a la discrecionalitat de la interpretació de serveis tècnics. En ocasions, aquesta discrecionalitat té conseqüències indesitjades a l'activitat econòmica de proximitat que es vol instal·lar en el casc antic, per exemple, donant a peu a situacions surrealistes com que una botiga no pugui penjar un rètol perquè els colors no s'adequen al to general del carrer. Mentre que al mateix carrer existeixen altres rètols comercials, tutti colori, vulnerant el principi d'igualtat. Surrealista i anormal que s'informi de manera incompleta als ciutadans quan venen a plantejar els seus projectes a serveis tècnics, causant així, d'aquesta manera, seriosos prejudicis econòmics. Els instruments jurídics es creen per a protegir i harmonitzar usos que poden entrar en contradicció. No poden ser utilitzats per imposar-los arbitràriament sense considerar-ne les conseqüències o l'impacte en altres activitats legítimes. S'ha de protegir el patrimoni arquitectònic, doncs forma part de la nostra identitat i cultura, però la seva aplicació pràctica s'ha d'articular de manera que no extermini l'activitat econòmica que la sustenta. És una qüestió d'equilibri i també de voluntat. Per tot l'exposat, el nostre grup s'abstindrà en aquesta votació. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Des d'Esquerra creiem que els valors arquitectònics i paisatgístics d'Arenys s'han de preservar, ja que els nostres edificis històrics, amb les seves façanes i estructures, conformen un aspecte més de la personalitat del nostre Arenys. Al llarg dels anys, sobretot durant el franquisme, s'han fet moltes bestieses a nivell urbanístic i Arenys, malauradament, no es va quedar al marge. A tall d'exemple, el passeig Xifré tindria una altra fisonomia molt més elegant i bonica si Arenys hagués tingut des de sempre un pla de protecció del patrimoni. Són errors de molt mal arreglar, però que es pot evitar la seva reproducció en el futur. El Pla Especial de Protecció del Patrimoni és una bona eina, redactada per tècnics experts i que avui es porta a aprovació i que pensem que s'aprovarà. Ens felicitem que després de més de 4 anys de treballs d'elaboració, finalment avui es porti a aprovació. Per tot això, Esquerra votaria a favor d'aquest pla, però no ho pot fer ja que es porta conjuntament amb un conveni urbanístic, que creiem que hauria d'aprovar-se de manera separada, doncs són dues figures urbanístiques diferents. El Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic afecta el conjunt d'Arenys. El conveni afecta només a una finca i es tracta d'un conveni privat entre l'Ajuntament i una propietat. Un és planificació urbanística i l'altre és gestió urbanística. El Pla Especial del Patrimoni Arquitectònic beneficia a tot Arenys. El conveni beneficia només a un propietari. A la comissió informativa, abans del ple, es va demanar que s'aprovés separadament, però no ha estat així, pel que Esquerra s'abstindrà. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el grup
El grup municipal de la CUP valorem molt favorablement l'existència i l'objectiu, atesa la necessitat real pel que s'ha elaborat aquest pla especial al PEPA. Entenem que cal guiar-nos per uns criteris tècnics i històrics per difondre, protegir, conservar i mantenir una cohesió arquitectònica en aquells edificis d'especial interès i que majoritàriament són en el nucli antic de la vila. Ara bé, malgrat aquesta primera lectura d'usos del pla, també aquest pot tenir una lectura molt més amarga. A ningú se li escapa que arran d'errors i una mala praxis d'antics funcionaris de l'Ajuntament en la catalogació i inclusió d'edificis i o solars, al poble d'Arenys hem de pagar unes sentències milionàries que, sens dubte, hipotequen el nostre present amb l'afegit d'una profunda crisi on la cara més visible d'aquesta duresa és l'econòmica. Per tant, cal ser escrupolosos a l'hora de valorar i donar el sentit del vot a aquest pla. Així, lligat amb això, a la CUP ens hauria agradat que el PEPA i el conveni urbanístic de Can Caterineu es portessin a ple per separat. El PEPA ens sembla bé, però no la inclusió del conveni amb els propietaris de Can Caterineu. O si més no, per ser concrets, no veiem amb bons ulls tot allò que es pot derivar d'aquest conveni. Ens explicarem i per fer-ho caldrà anar una mica enrere en el temps. La CUP vam ser l'única formació del consistori que vam optar pel vot en contra de l'actual POM, el Pla General. Quan es va portar el POM a ple, ja es feia constar que a l'espai de l'antiga caserna s'hi podia fer un equipament públic, per exemple una plaça, i també que allà on hi ha la plaça Lloberes era i és un espai públic, era i és un espai públic i que es podria aprofitar per construir-hi. I per nosaltres, amb l'aprovació d'aquest ús en el POM, que ja no ens convencia, doncs ja ens estàvem avançant els esdeveniments. Ja s'estaven decidint possibles usos d'aquell espai sense conèixer l'opinió, com a mínim, del veïnat. Per tant, la cosa ja ve de lluny i comença amb mal peu. I ara ens trobem que dins del pla especial del patrimoni, com si fos ficat amb calçador, hi ha un conveni amb la finca de Can Caterineu, que és la que hi ha just al costat de la caserna. I això i és perquè, fruit d'una negociació amb l'Ajuntament, aquesta finca pugui fer obertures amb finestres a la façana de la banda que actualment llinda amb la caserna. Són les finestres que mirarien a la futura plaça. Però, altre cop, i el veïnat què hi diu? I continuem descabdellant. El que no tindrem s'optaria és dues places. Per tant, una plaça a l'antiga caserna i a Ilàs, un possible hotel a la plaça Lloberes. I altre cop al veïnat no se li ha preguntat el què. Des de la CUP no compartim aquesta manera de fer. Ens creiem la participació i l'escoltar els aranyencs i, d'altra banda, no apostem de cap de les maneres per la gestió privada de l'espai públic. Si Arenys necessita un hotel a banda de les sis pensions o hostals que ja tenim, potser sí. Però això en cap cas ha de voler dir que haguem de perdre la gestió del sòl públic perquè construeixin un edifici arran de passeig, via concessió administrativa amb una durada de 50 anys. És clar, per menys ningú s'hi posa. I a banda de l'hotel, es programa fer un aparcament soterrat sota la futura plaça de la caserna. Un cop més, tenim a la vista la gestió privada de l'aparcament a la vila. I aquest no és un tema menor, atesa les dificultats de mobilitat a la vila. Respecte als usos de l'espai de l'antiga caserna, a la CUP, a banda de la plaça, que suposaria tenir dues places a tocar, pensem que podria ser un molt bon espai per l'Escola del Mar, o bé l'Escola d'Oficis, o bé l'Escola d'Art Popular. En resum, un espai de creació i coneixement que només són propostes que caldria sumar a les del veïnat, evidentment. Però, és clar, per l'equip de govern és molt més còmode fer-hi una plaça i un hotel a l'altra banda de vorera. Respecte al PEPA, com hem dit inicialment, ens hagués agradat poder-lo votar separat del conveni amb Can Caterineu, doncs respecte a aquest pla especial hi ha alguns aspectes que volem comentar. El primer que un constata llegint el pla és, que és el fet que si el territori ha patit una especulació que ha desballestat quasi tota l'activitat productiva primària sobre aquest, el patrimoni cultural, arquitectònic i arqueològic ho ha patit des de fa molt més temps. Així, a tall d'exemple, tenim una autopista o un centre comercial que ha enterrat, i mai millor dit, aquest patrimoni sota terra. Quan es van construir aquestes obres, en cap moment es van plantejar canviar la ubicació o el traçat. Era més important allò que en diuen el progrés. Segon, veiem amb bons ulls que es formi un catàleg d'edificis per incloure'ls en l'inventari del patrimoni cultural català. Tercer, i també valorem positivament que les catalogacions puguin ser parcials i no integrals dels edificis per no hipotecar futures actuacions. Quart, ens sembla bé que s'estableixi un règim disciplinari de correcció de les infraccions que es cometin. Ara bé, com sempre hem dit quan es parla d'ordenances o règims disciplinaris, és bo que hi siguin sempre i quan es facin complir. Cinquè, també entenem que el pla per naturalesa i objectiu és i ha de ser viu i ha de servir per incorporar o excloure, si és el cas, edificis. Per tant, com ara s'ha fet, cal revisar-lo periòdicament.
sisè. I en aquest sentit aplaudim la inclusió dels búnquers i el fet d'haver aprofitat la bona feina que fa el grup Búnquers Arenys. Tot i això, malauradament, no hi són tots, com és el cas del refugi antiaeri de Saboada i que travessa la penya del cementiri fins ara on hi ha, malauradament, Mercadona. I setè, i darrer punt. Pensem també que, a banda de regular la incidència necessària a l'hora d'impedir la desaparició o alteració dels béns que conformen el patrimoni cultural arenyenc, i de fet, precisament per això, la comissió hauria d'anar estretament lligada a consultes i dictàmens arqueològics i paisatgístics. I, per tant, caldria incloure-ho en el nom i en les seves tasques. Potser així ens haguéssim estalviat, per exemple, que a la placeta hi hagués hagut durant més de mig any una rasa de punta a punta esperant que el Col·legi d'Arqueòlegs hi donés el vistiplau per tapar-ho definitivament. I respecte al paisatge, que també és patrimoni, també hauria d'estar catalogat sense el condicionant indestriable d'haver de tenir un edifici protegit al costat. És per això que proposem que es faci també un pla especial de protecció del patrimoni paisatgístic arenyenc. Malgrat els aspectes positius que veiem en el PEPA, i que són aquells aspectes que ens van fer votar-hi a favor en l'aprovació inicial, doncs malgrat el suar exposat, per la CUP el conveni amb Can Caterineu i el que d'aquest se'n pot derivar és un argument molt de pes i que en consonància amb el sentit del vot de la CUP quan es va aprovar el punt vigent, doncs el sentit del nostre vot no pot ser favorable a l'aprovació d'aquest punt de l'ordre del dia. Molt bé, moltes gràcies. En nom del Partit Popular, el seu regidor, Juanjo Almansa, sisplau. Gràcies, alcalde. Bona nit als presents a la sala i aquí al qui ens escolta amb Radio Arenys. El passat ple de desembre de 2012 es va aprovar inicialment la revisió i modificació del Pla Especial de Protecció Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar, el qual s'han formulat per part d'un particular i dues associacions, tres al·legacions que es resolen amb l'aprovació provisional en aquest ple. En aquest pla es vol incloure el màxim d'aportacions possibles i és per això que s'han analitzat i incorporat diversos aspectes puntualitzats per les diverses associacions que han presentat al·legacions. Pel que fa a les al·legacions d'un particular sobre el canvi de nom des del Partit Popular, creiem que els edificis han de mantenir el nom de la tradició popular i la història de l'edificació. Per això estem d'acord amb la desestimació. Per altra banda, pel que fa a les dues associacions, Salvem Arenys i Grup Búnquer Arenys, que presenten al·legacions, hem d'agrair-los aquest esforç i treball que dediquen envers la protecció del patrimoni arquitectònic d'Arenys de Mar, per tal que els edificis siguin preservats degudament. Degut a les seves al·legacions, s'han incorporat diversos elements a conservar, com pot ser la porta de la finca del carrer Andreu Curi, el portal de pedra, reixes i baranes de la finca del carrer de la Torre, les reixes i baranes de la finca d'una altra finca del carrer de la Torre, els medallons de terracota de la finca de Rere Bisbe Pol, i així un seguit d'elements de diversos carrers de la vila. També estem d'acord en que a partir de les al·legacions del grup Búnquer Arenys s'hagin afegit búnquers en aquest pla, perquè creiem que són elements de similars característiques i mereixen la seva protecció i conservació. Per finalitzar, també donem recolzament al conveni urbanístic en relació a la finca de Can Caterineu, ja que s'ha intentat trobar la millor solució possible per tal que no es pugui construir més sostre a la façana marítima sense que suposi un cost econòmic a l'Ajuntament, a canvi de deixar-los fer planta baixa més 4 a la part que es dona al carrer Sant Claver, amb possibilitats de fer finestres de la façana que dona la caserna de la Guàrdia Civil, que aquesta ja no estarà. Així doncs, com des del Partit Popular creiem que s'han inclòs les delegacions que trobàvem més adients en aquest Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar i s'ha resolt favorablement el conveni en relació a la finca de Can Caterineu, el nostre vot serà favorable. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, la seva regidora, Isabel Roig, sisplau. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom, a la gent que hi ha a la sala, com també a la que ens escolta des de casa a través de les zones de Ràdio Arenys. El nostre grup municipal, el d'Iniciativa, s'abstindrà en aquest punt a l'ordre del dia, conscients que hi ha una àmplia majoria per donar llum verda a l'aprovació provisional del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar. Ho farà en conseqüència l'abstenció que també va fer a l'aprovació inicial del PEPA el passat mes del desembre del 2012. Aleshores, vam demanar que les reunions de la Junta fossin en horari de vespre per possibilitar l'assistència de tothom i tot i que en aquell ple el regidor d'Urbanisme va ser reticent a aquesta demanda, cal dir que les dues reunions úniques del PEPA que s'han celebrat fins a la data han estat en aquest horari, la qual cosa celebrem. No podem compartir, però, que en un any només hi hagi hagut una sola convocatòria del grup de treball del PEPA i aquesta altra sobrevinguda a contrarrellotge convocada fa dues setmanes per portar el tema al ple. També vam demanar aleshores la necessitat d'activar la Junta del Patrimoni per treballar-hi com una eina viva, una eina eficaç, i no pas com un instrument que només servís per guardar els mobles de cara a la galeria o perquè només aplegués a tècnics de la casa, especialistes i polítics.
Proposàvem aleshores d'incorporar-hi associacions per fer-ne més participatiu el seu funcionament. Vam dir de convidar el grup de búnquers d'Arenys, el Salvem Arenys o a l'Associació d'Amics del Patrimoni Cultural d'Arenys, la PACAM. Aquesta proposta en positiu no va ser escoltada pel govern i avui cal dir que és simptomàtic que del gruix de les al·legacions presentades al document inicial i assumides parcialment al document provisional provinguin precisament de dues d'aquestes entitats, el grup de búnquers i el Salvem Arenys. Creiem que si formessin part de la comissió, segur que el treball podria ser encara més prolífic. És una demanda que el nostre grup segueix posant sobre la taula, reorganitzar doncs l'estructura de la PEPA per donar cabuda a la participació. Tornant a les reunions preparatòries de la proposta d'acord d'avui, val a dir que tant a la comissió del PEPA, celebrada a finals de febrer, com a la comissió informativa de dimecres passat, alguns dels grups de l'oposició vam demanar que es portés per separat l'aprovació provisional del PEPA i el conveni que s'incorpora de Can Caterineu, demanda que els serveis jurídics de l'Ajuntament han explicitat que no era possible, donat que el conveni és conseqüència de l'aprovació del PEPA i que, per tant, s'han d'aprovar en el mateix punt els dos documents que hauran de ser enviats conjuntament a l'organisme que en farà l'aprovació definitiva. Entenem que els convenis referents a planejament sempre s'han d'aprovar junt amb la figura de planejament derivat que els acompanya, però entenem que en aquest cas no només es vincula a la protecció específica de la finca de Can Caterineu, sinó que el conveni urbanístic va més enllà i que ho condiciona també la futura planificació urbanística que s'hi vol dur a terme a l'entorn, és a dir, l'enderrocament de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil i la instal·lació d'un hotel a la plaça Lloberes. El nostre grup ja ha demanat públicament en aquest mateix ple i també en d'altres ocasions a la ràdio, per exemple, més informació sobre el projecte, sobre el plec de clàusules que sembla que l'alcalde ha anunciat que ja està acabat, sobre l'enderroc de la caserna, de com quedarà i afectarà el Rial del Vareu, si hi ha alguna previsió d'aparcament, si hi ha alguna previsió d'eixamplament de la bocana del Rial, i no hem obtingut, vull dir, cap resposta al respecte. És per aquest motiu també que ens quedem curts pel que fa a tenir el criteri suficient i raonat per veure efectiu aquest conveni que avui també es posa sobre la taula, que fa referència, d'una banda, a les compensacions derivades de la seva catalogació, però també a la futura urbanització de la plaça que ocuparà l'enderrocament de la caserna. Amb tot, i no seria just destacar, que valorem molt altament el treball dut a terme per l'equip redactor i pels serveis tècnics municipals, i aplaudim les incorporacions a l'expedient tant de les al·legacions estimades com dels béns declarats com béns d'interès nacional o local, com l'edifici Xifrer, el teatre principal, el Molí de Mar o el mateix Can Caterineu, per exemple, amb protecció majoritària de 0-1. També estem absolutament d'acord amb els llistats que s'incorporen nous béns de protecció 2, com la Masia i l'ermita d'Estela Maris o els nou búnquers aranyencs. Així mateix, les inclusions arran de les al·legacions presentades de finques de diversos indrets del nucli antic de la nostra vila, a diversos nivells, per exemple, l'escorxador, la tina del tenyidor. Compartim també absolutament el criteri d'incloure els 17 jaciments arqueològics i els 13 jaciments subaquàtics i les zones d'alta expectació arqueològica. Vista doncs la documentació presentada i el catàleg de fitxes actualitzat i els graus de protecció i el que s'hi pot fer en cada cas, i havent parlat amb membres del PEPA de diferents èpoques, amb polítics, amb especialistes, i que s'ha fet un pas de gegant per corregir i que no tornin a passar les incidències provocades per les dues sentències condemnatòries contra aquest Ajuntament per dos immobles catalogats als processos del 2003 i del 2008, el nostre grup no posarà traves a l'aprovació provisional de la revisió i modificació del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar, i per aquest motiu, com ja hem avançat, ens abstindrem a la seva votació. Seguim reclamant, però, l'ampliació participada de la comissió del PEPA, com també més informació del projecte entorn a la plaça Lloberes i l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, que sembla, i per la intervenció que acaba de precedir-nos del grup municipal del Partit Popular, que sí que almenys des d'aquest grup de govern en tenen més. Gràcies. Molt bé, en nom del PSC, el seu regidor, Ramon Vinya, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde, bona nit a tothom. En data 28/12/2006, a la web municipal surt una notícia que diu: hi ha un consens entre Convergència, Esquerra, Partit Socialista i Partit Popular per a fer una aprovació del Pla General. I no només això d'aquí, sinó per planificar el futur amb altres aspectes, un dels quals era
tirar endavant el Pla Especial de Protecció del Patrimoni, però d'altres també. Per tant, des de l'any 2006 i des de final de l'any 2006 hi havia una clara consciència que hi havia una sèrie de normes urbanístiques que havien de tirar endavant i que havien de tirar endavant amb un gran consens. L'any 2007 es va fer el contracte de l'empresa que havia de redactar aquest pla i l'any 2011 es va pagar una factura, per tant ja hi havia una feina feta, i tenint en compte que en el pla de mandat, del mandat anterior, hi havia la voluntat de tenir enllestit el PEPA entre l'any 2008 i el 2009. No va reeixir. Malgrat tot, el 19 de desembre del 2012 s'ha fet l'aprovació inicial i avui, 19 de març, estem amb l'aprovació provisional. Doncs estem molt satisfets. Des d'aquell moment que va començar a arrencar, des del final de l'any 2006 fins ara, la tasca de consens ha aconseguit que tinguem un pla general i que tinguem també en aquests moments l'aprovació provisional del que seria el Pla Especial del Patrimoni Arquitectònic. Felicitem a l'àrea d'urbanisme i en els seus tècnics per la feina feta. I volem incidir en aquest cas amb aquesta feina del consens, que ha fet possible que el que ja va iniciar-se aleshores i que ha tirat amb entrebancs sigui avui una realitat. Molt bé. En nom de Convergència i Unió, el seu regidor, Joan Miquel Llodrà, sisplau. Bona nit a tothom. Bé, des de Convergència i Unió jo crec que ens hem de felicitar per aquesta aprovació del Pla Especial de Protecció de Patrimoni Arquitectònic, del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar. Sobretot, no repetiríem el que suposa l'aprovació d'aquest PEP amb tot aquest llistat de millores que suposa per a la protecció del nostre patrimoni, del qual tots n'hem de... n'hem d'estar ben contents perquè és una part més d'Arenys i del nostre sentiment com a poble. Sobretot jo destacaria Can Catarineu. El fet de Can Catarineu jo crec que n'hem d'estar contents perquè suposa una resposta cap a les inquietuds que tenen molta gent que té una propietat afectada sense sentit negatiu per la protecció d'aquest pla. Can Catarineu, com moltes altres propietats d'Arenys, doncs, estan afectades, es veuen limitades les seves obres o les seves aquelles intervencions que vulguin fer en aquests edificis per tota una sèrie de legislació, i crec que des de l'Ajuntament i des de l'administració s'ha de donar resposta a tot això. Per tant, el que s'aprova aquí doncs, és que els propietaris puguin tenir doncs, una resposta a unes limitacions que tenen. Per tant, jo crec que sí que és un cas puntual, però en cap moment hem de veure-ho com una cosa negativa. Al contrari, crec que des de la legislació i des dels ajuntaments, sobretot, hem de millorar doncs, que això, o hem de procurar que això no es produeixi i donar unes opcions a tota la gent que es veu amb unes limitacions per la legislació, doncs, que perquè puguin tirar endavant o perquè no es vegin, sobretot a nivell econòmic, limitades o afectades per això. Em refereixo, per exemple, doncs, al fet de poder intervenir, que poguessin rebre més ajudes. Clar que estem en un moment complicat, però crec que s'ha de treballar. I aquest és un primer pas per tirar això endavant. Després, pel que la referència a les societats, a les entitats d'Arenys que no participen en aquestes reunions. Tot i així, cal dir doncs, que estan informadíssimes, tant els búnquers Arenys com Salvem Arenys estan informadíssimes. Ells han pogut treballar la documentació que se'ls ha lliurat i crec que el resultat és aquí, amb les al·legacions que van fet i que se'ls han estimat. Per tant, jo crec que potser no hi som presents, però tots sabem com funcionen aquestes reunions, tots sabem doncs, que... com és la manera de treballar, i potser aquesta manera, doncs, que aquesta distància física d'aquestes entitats en aquestes reunions fa potser que treballin molt millor, sense condicionants o sense que caiguin dins la perversitat, entre cometes, que suposa el ser polític i tractar d'aquests temes. Per tant, jo per ara ho veig força bé doncs, que estiguin en aquesta distància. Ara bé, ja sempre es pot parlar, no? Però per ara jo crec que cal agrair la feina tant dels búnquers com dels Sabemarenys perquè han treballat molt i estan fent una tasca que també cal dir doncs, cal agrair, que és el fet de
promoure tot aquest patrimoni entre el públic, entre el gran públic, entre la gent d'Arenys i doncs, a fer visible tot aquest patrimoni que és tan ric, tan important, i donar-lo a conèixer. Sense donar a conèixer, sense la promoció, sense que la gent sàpiga la importància d'aquest patrimoni, per molta legislació que hi hagi, per molta protecció que hi hagi a nivell legal, a nivell administratiu, mai es tindrà el futur assegurat de tota aquesta riquesa arquitectònica. I ja està, ho deixaria així per ara. Moltes gràcies. Molt bé, el regidor Santi Fontbona, sisplau. Sí, moltes gràcies. Bé, agrair els tons positius de les intervencions, malgrat els matisos de votacions. Jo crec que és un debat interessant aquest. En tot cas, repeteixo, agrair aquests tons i potser aclarir alguna cosa. El regidor Acero diu que els serveis tècnics donen arbitràriament condicions o no condicions, permisos o no, precisament, no sé si s'ha llegit la finalitat bàsica d'aquest Pla Especial de Protecció del Patrimoni, que és precisament l'aclariment de les fitxes i l'ordenació de les fitxes, perquè, i és un dels objectius, perquè aquell que els ha de interpretar tingui criteris objectius d'interpretació i no precisament subjectius com pensàvem fins ara. Segona cosa que li voldria dir al regidor Acero, vostè ja ho deu saber-ho, que la normativa de rètols no té res a veure amb el PEPA i no està contemplada en el PEPA. O sigui, ja ho deu saber-ho perquè vostè porta temps a l'Ajuntament i a més ha estat al govern. L'ordenament dels rètols no està dictaminat en el PEPA, sinó que l'Ajuntament té una normativa de rètols de fa temps que fa diferències entre el casc antic o el nucli antic i els elements protegits i el que és el nucli urbà en general. Per tant, el PEPA no parla de, no fa referència de com han de ser els rètols, són coses diferents. I després, dir també això en general, que el Pla Especial de Protecció del Patrimoni no és només un element de protecció. Això està molt bé, que sigui un element de protecció, però és que la seva clarificació fa que sigui un element de gestió, de que les coses estiguin clares i transparents tant per l'administració que ha d'informar, d'autoritzar o de negar, però sobretot per aquells particulars que estan afectats. I per tant, que sàpiguen realment i de manera clara quines són doncs, les seves obligacions, els seus deures i els seus drets. Esquerra Republicana ha fet referència, que ho ha fet també altres grups, al conveni urbanístic separat. Ja ho ha dit la regidora d'Iniciativa, no hi havia cap problema, però l'informe que vam demanar és clar, els convenis referents al planejament sempre s'han d'aprovar junt amb la figura de planejament derivat. Això és així i no pot ser, no pot ser d'una altra manera i, per tant, no pot anar d'una altra manera i no hi havia cap d'això. A la CUP, precisament, el que intenta aquest conveni en Can Catarineu és no tinguer que pagar l'Ajuntament sentències o no sentències, però tinguer que pagar diners. Ho hem de dir clar, quan els regidors i regidores aixequem la mà incorporant una peça determinada en el Pla Especial de Protecció del Patrimoni i en aquest particular se li limiten els seus drets urbanístics que tenen, se l'ha de compensar. Això a vegades, com parlem de coses que hem fet, no ho diem, però se l'ha de compensar. No se li poden malmetre a ningú els seus drets. Per tant, hi ha dues opcions, o el compenses econòmicament i li pagues uns diners, com hem fet en algun cas, o te'n vas amb un contenciós i encara et costa més diners, sentències milionàries, com ens ha passat en un cas, o es fa el que hem fet ara, que és intentar negociar amb la propietat una compensació urbanística que en cap cas suposa més increment de sostre, però que sí suposa que no tindrà que fer front a unes despeses d'ordenació d'aquell entorn i podrà obrir unes finestres. Aquesta és una manera de gestió urbanística absolutament legal i que, permeti-m'ho dir, des d'un punt de vista
d'Arenys i dels seus ciutadans i de les finances dels seus ciutadans és coherent i tant de bo en el seu moment s'hagués fet amb altres coses que ara estem pagant durant 3 o 4 anys doncs molts diners per no haver-ho fet. A iniciativa que fa referència a la comissió del PEPA. La comissió del PEPA, ja els hi vaig dir, es reuneix quan hi ha temes per discutir, perquè la comissió del PEPA, la Junta del PEPA, té la funció que té assignada, no en té una altra. No en té una altra. I quan diu que la Junta del PEPA és un tràmit, no, escolti, la Junta del PEPA és decisòria. O sigui, la Junta del PEPA pot tombar una proposta de l'Ajuntament, o sigui, si la Junta del PEPA no hagués aprovat això que estem portant avui, i vostès saben que el govern no té majoria en la Junta del PEPA, perquè bàsicament hi ha arquitectes i tècnics que acaben dirimint la batalla entre govern i oposició, això no hagués anat avui al ple. Per tant, home, la Junta del Pla Especial de Protecció del Patrimoni té més importància del que, en tot cas, del que potser se li està donant. En tot cas, quan fan referència en el tema del planejament de l'entorn, de la plaça Lloberes, del pàrquing, escolti, això respon al pla general que hem aprovat i que Iniciativa va aprovar inicialment i provisionalment. Vull dir, ja en el moment de la discussió del pla general jo ho vaig dir-ho, els canvis d'opinió ja estan bé, però en tot cas no respon a cap criteri nou del govern que hi ha actualment. Respon a una sèrie d'aprovacions que els diversos grups, crec que excepte la CUP, que no estava present a l'Ajuntament, hi van anar donant tràmit i van anar donant aportacions. Finalment, dir que em reafirmo o em sumo a totes les intervencions que hi han hagut fent referència als dos grups que hi han participat fent aportacions i també al ciutadà privat, que també ha fet una al·legació, que en tot cas no se li ha estimat, però que em sumo en aquest treball i en aquesta preocupació d'aquestes persones referents a un tema que a vegades pot semblar menor, que és aquest. I ja per acabar dir-los que amb aquesta aprovació provisional donem compliment a un dels objectius del pla de mandat que s'havia fixat aquest govern. Molt bé. En nom d'Iniciativa, la seva... Ai, perdó. És que hem canviat els... Àlex Acero, el nom del bloc, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, sento contradir algunes paraules del senyor Fontbona, perquè precisament, parlant del tema dels rètols, vostè sap també com jo que el cas d'un comerç que va venir a demanar permís per col·locar el rètol des de serveis tècnics i li va dir que cap problema sempre i quan complís unes mides determinades, quan el va encarregar i l'anava a posar, li van dir, ah no, això és una façana protegida. Pel PEPA, precisament, se li va dir això. I llavors se li va dir, després d'haver fet la consulta i no en el primer moment com hauria de ser. És per això que parlo d'una praxis incorrecta. Vull dir, sembla ser que els tècnics no tenien cap dubte, només que en el seu primer moment no li van explicar. N'ha parlat també de les obligacions dels propietaris d'edificis que estan catalogats pel PEPA. Bé, l'edifici Xifré és un edifici catalogat i, per tant, també comporta obligacions, en aquest cas, per al seu titular, que és l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Sabem que hi ha uns problemes amb la coberta i l'obligat manteniment que el propietari de l'edifici ha de fer no es fa i, com això, comporta problemes de filtracions d'aigua, comporta problemes diversos en quant a la seguretat, per això ara està encerclat amb tanques, i per tant les obligacions no només és per al ciutadà, sinó també això compete a l'Ajuntament. Per tant, si ens creiem doncs, això de les obligacions i la protecció del patrimoni arquitectònic, complim-la. És aquí, i en refermo, en el que el que es diu i el que es fa no coincideix. Res més.
Molt bé. En nom d'Iniciativa, la seva regidora, Isabel Roig, sisplau. Sí, no, només una matisació del regidor Fontbona, quan m'ha dit que jo he parlat de que era un organisme de pur tràmit i no decisori, que no m'ha entès, eh? Que he dit que per donar-li precisament una estructura molt més participada, que fora bo que s'atengués aquesta demanda de que hi participessin doncs, aquests col·lectius que estan treballant pel patrimoni arenyenc. Per això no he entès quan el regidor de Cultura, en Joan Miquel Lludra, ha dit tots sabem com funcionen aquestes reunions i potser ells no volen la perversitat de ser polític, no ho he acabat d'entendre, però jo li haig de confessar que formo part del PEPA des d'aquest mandat com a regidora a l'oposició i que les reunions que he anat han sigut molt cordials, molt amables, molt enriquidores i amb les aportacions de tots plegats. És a dir, que penso que també és bo que el teixit social s'assumi en els consells o en les comissions de treball que ja estan funcionant. El regidor Fontbona em deia, diu, la Pepa, el Pla Especial de Patrimoni Arquitectònic s'ha fet poques reunions perquè no calia, doncs potser sí que hagués calgut de fer-ne d'intermitges. Per exemple, potser no hagués passat allò de Can Durall si no hi hagués un interval d'un any entre una reunió i una altra, que el constructor no ha fet el que se li acabava de recomanar. O, per exemple, no van posar sobre la taula una iniciativa que, per cert, cal felicitar com era la dels murals dels anys Espriu a diversos indrets de la ciutat i són temes, per exemple, que havien d'haver passat per aquesta comissió. Res més. Molt bé. En nom de Convergència i Unió, seu regidor. Em sap greu, senyora Roig, perquè no m'ha entès, però em referia a que vostè mateix ho ha dit, vostè ja fa temps que hi és, sap com funcionen aquestes reunions i moltes, jo crec que el treball, el bon treball que fan aquestes entitats no s'ha de veure malmès per unes reunions en les quals a vegades es tracten molts temes que van més enllà del patrimoni arquitectònic, tractant unes temàtiques i un funcionament administratiu que no tenim per què doncs, aquestes entitats hagin de passar per aquí. Em referia simplement a això, no perquè hi hagi un mal ambient ni res, sinó perquè són a vegades reunions doncs, que aquí també s'hauria de treballar, no s'acaba parlant de tot menys del que interessa, que és molt greu, que és la situació i l'estat del patrimoni arquitectònic. Simplement em referia a això. Gràcies. Santi Fontbona, sisplau. Seria última sí, intervenció. Sí, última intervenció. Ja, no l'he entès la seva intervenció. En tot cas, entenc que ja veu la importància que té la comissió de la Junta del Pla Especial de Protecció del Patrimoni. I per tant, res a dir. El senyor Acero continua dient on te posa el PEP a la regulació dels rètols. És que el que estem portant avui no és una normativa de rètols. És que no es pot barrejar tot. Vull dir, s'ha de ser mínimament rigorós, escrupolós. El PEPA no regula els rètols. Els rètols estan regulats per una normativa que té l'Ajuntament, aprovada de fa molt de temps, i que els tècnics han d'aplicar. I en aquesta aplicació, doncs a vegades surten problemes d'interpretació o inclús de valoració. Vostè segurament ho autoritzaria tot, fes molt bé el que fes molt bé, però els tècnics han de ser prudents en els seus informes i han d'ajustar-se a allò que creuen convenient. Llavors, quan algú et ve a preguntar i et diu vull posar un rètol, si no diu que és en un lloc que està protegit, se li dona la normativa normal d'aplicació del rètol. I després, quan et demana l'autorització, li has de dir, escolti, vostè el vol posar en un lloc que està protegit, per tant, les condicions són unes altres. De totes maneres, el rètol hi és. Molt bé. Abans d'acabar, només dir-los, pel tema del plec de... Quan ha sortit un tema, que el tema del plec de clàusules de l'hotel, no està fet el plec de clàusules, eh? En aquests moments s'hi està treballant, però ja sap que el plec de clàusules de l'hotel no es podia fer fins que no hi hagués el pla general aprovat. En el moment que està aprovat, s'està treballant. I dir-los, quan algú, me sembla que era el David Caldeira, que deia que estaria bé, el tema del canvi, que un hotel, la plaça, que els veïns diguessin, des de l'any 2009... que està clar que hi ha que es va fer un canvi que es va aprovar en aquest pla general, que es feia a la plaça Lloberes un hotel i es feia la plaça on està la caserna. I simplement tens un equipament,
tens una zona verda i tu has de demanar al pla general que ho canvi. No et pots inventar una zona verda i posar una altra zona verda i no posar un equipament en un altre lloc. Per tant, allà una ha de ser terciari, per tant, tenia que ser un hotel, i l'altra tenia que ser doncs, l'espai. Per tant, jo crec que majoritàriament, jo crec que estem molt contents poder fer un plec de clàusules perquè hi hagi un hotel important a la nostra vila. Pensi que en 2 anys podem tenir 2 hotels. Un, que ja és, que ja està molt més avançat, que és començar ja les obres al mig de la Riera d'un hotel, i l'altre, un hotel important a la plaça Lloberes. Jo crec que és una molt bona notícia poder tenir això. Aquest plec de clàusules, tothom sap que hi ha uns interessats des de fa temps, però això no vol dir que aquest plec de clàusules l'acabin guanyant ells. És un plec de clàusules que s'hi ha de presentar. Si no es presenta ningú més, guanyaran ells, i si no es presenten ells, i si es presenten més, guanyarà doncs, el que millor opció ens doni. Per tant, doncs, portem aquest segon punt de l'ordre del dia, que és aprovar provisionalment la modificació i revisió del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic d'Arenys de Mar. Vots a favor. 11. Abstencions. 4. Perdó, 5. Vots en contra, 1. Per tant, queda aprovat aquest segon punt de l'ordre del dia.